passem directament a la següent ponent. Com que ha triat també la Florence Nightingale, que l'hem presentat abans, ens estalviem una mica la presentació, a veure si recollim algun minutet. I, bueno, fem el canvi de micros. A continuació vindrà a parlar la Cristina Vallès Carvajal. Ella és investigadora predoctoral a l'IRB de Lleida i ens parlarà del projecte Hidroponent prevenint la deshidratació davant del canvi climàtic a les Terres de Lleida. Cristina, moltes gràcies. Bon dia a tothom, em sentiu bé? Moltes gràcies per la presentació també. Bé, com ha dit, jo soc investigadora predoctoral, és a dir, estic fent actualment el doctorat, això que hem parlat abans. Llavors, avui us presentaré el projecte Hidroponent, que pretén un abordatge interdisciplinari, és a dir, entre diferents professionals o investigadors de diferents àrees de coneixement o disciplines, per tal de mitigar la deshidratació de les persones vulnerables de les Terres de Lleida produïdes pel canvi climàtic. Llavors, a mi em fa avui sobretot especial il·lusió perquè és un projecte que estem fent aquí, a casa nostra, a Lleida, i a més combina dues realitats que ja tenim aquí, per molt que a vegades no en vulguem ser del tot conscient, que són el canvi climàtic, per una banda, i per l'altra, la revolució tecnològica. Llavors, això és una mica l'índex que seguiré durant la presentació perquè us feu una petita idea, que explicaré una breu justificació del projecte, per què el fem, quin objectiu té, quin és l'equip que hi ha darrere d'aquest projecte i que el du a terme, les diferents parts del projecte i, finalment, els resultats esperats. Bé, això fallos tècnics, a vegades. Llavors, per començar, dic que aquest projecte, el projecte Hidroponent, està finançat per l'Agència de Gestió d'Ajuts Universitaris i de Recerca de la Generalitat de Catalunya, que el vam començar el passat mes de gener del 2024 i té una duració total de 2 anys, és a dir, acabarem al gener de l'any que ve, i que sorgeix de la necessitat de mitigar o reduir la deshidratació de les persones vulnerables de les Terres de Lleida. Aquesta deshidratació, sobretot produïda per les onades de calor i l'augment de les temperatures derivades del canvi climàtic. Per què? Doncs perquè té una elevada morbiditat i mortalitat en les poblacions, sobretot vulnerables. Llavors, s'ha vist que aquí, principalment a la plana interior de Lleida, on estaríem nosaltres avui i als voltants, els col·lectius més vulnerables són 3, i serien les persones grans, els infants i joves i, finalment, els temporers agrícoles. Bé, per disminuir o mitigar la deshidratació, es planteja conèixer quines són les necessitats hídriques d'aquests col·lectius vulnerables per després, a través de recursos tecnològics, dissenyar i implementar intervencions específiques d'educació per la salut per millorar la seva hidratació. Bé, aquest projecte està liderat per la doctora Teresa Butiquer, que forma part del grup de recerca en educació per a la salut, infermeria, sostenibilitat i innovació, que també està adscrit a l'Institut de Recerca Biomèdica de Lleida, que parlàvem abans. Podeu veure aquí també una imatge de l'equip que, sobretot dels principals líders que conformen l'equip, i una mica les àrees de coneixement que s'inclouen. Tenim diferents professionals, que alguns són d'infermeria, altres són de l'àmbit de ciències de l'educació, també d'enginyeria informàtica i, finalment, de comunicació i difusió. Bé, per poder dur a terme aquest projecte, es divideix en 5 paquets de treball. Tenim 3 primers paquets de treball que treballen de forma paral·lela i que cada un consisteix en una intervenció específica per a cada un dels grups vulnerables. Serien persones grans, infants i joves i, finalment, els temporers agrícoles. Després, per últim, tenim els 2 últims paquets de treball, que són els 4 i els 5, que treballen de forma transversal aquests 3 primers. Bé, ara començaré explicant el primer paquet de treball, que és el de les persones grans. I aquí hem plantejat l'ús de la robòtica
com una eina útil per millorar la hidratació de les persones grans. Amb aquest paquet que hem fet, doncs el passat estiu vam implementar un robot assistencial, que és un robot mòbil interactiu, com podeu veure similar al que hi ha aquí a la imatge, en una residència de persones grans, que és la residència Balàfia 2 de Lleida. Aquest robot el que permetia era fer un registre de la ingesta hídrica de les persones grans a través de la seva tauleta, on vam incorporar un registre que sortia la persona gran, l'hora del dia i permetia introduir quants gots havia begut, el tipus de líquid, etc. Què més? Aquest robot també permetia fer recordatoris. Per què? Per fomentar la ingesta hídrica de les persones grans. Aquests recordatoris anaven acompanyats de suport audiovisual, que teniu un exemple aquí, i també permetia fer activitats estimulants. Aquí, per exemple, era una activitat d'aquestes que escoltes un so i has d'averiguar quin so és, i en aquest cas eren sons relacionats amb l'aigua. Què més? Aquesta intervenció es va implementar el passat estiu, i llavors ara el que estem és fent l'anàlisi dels resultats per veure si realment aquest robot assistencial ha servit o no per millorar la ingesta hídrica de les persones grans. Què més? Pel que fa al paquet de treball 2, aquest es basa en infants i joves. Aquest s'ha fet en l'Institut Escola Torre de Queralt de Lleida i també en l'Escola Mare de Déu del Carme d'Alcoletge, on a través de la gamificació d'activitats s'ha fet una gincama per tal de treballar l'educació sostenible sobre l'ús racional de l'aigua i també promoure que els infants beguin més i mantinguin una bona hidratació. D'aquesta manera, podeu veure aquí a la imatge, hi ha per una banda la gincama que es va fer, que era amb codis QRs, i per l'altra els infants ja duen aquesta gincama. Portaven com unes tablets o uns mòbils amb els quals anaven escanejant els codis QRs i anaven passant per diferents activitats. Bé, es va fer el disseny de la intervenció durant els últims mesos del 2024 i aquesta finalment la vam poder implementar l'última setmana de gener i les 2 primeres de febrer. Pel que fa al paquet de treball 3, aquest es basa en els temporers agrícoles, on en una finca de tèrmens es va utilitzar els temporers de la campanya de recollida de la pera per tal de recollir dades a través d'uns braçalets, que són els braçalets aquests que podeu veure en la imatge, que es diuen AgDrop, que recullen paràmetres fisiològics i ambientals, com a través de la suor, durant la seva jornada laboral, podíem veure el seu nivell d'hidratació a través de les sals o l'aigua que expulsaven i també de la temperatura que tenien durant la seva jornada laboral. Bé, aquesta recollida de dades es va fer també durant el passat estiu, aquest 2024. Llavors ara el que estem fent és dissenyar un programa d'hidratació per a aquesta pròxima campanya de la fruita que es farà aquest estiu del 2025, implementar-los i dir-los que durant la seva jornada laboral, amb certes hores, han de beure certes quantitats d'aigua o electròlits. Després, pel que fa al paquet 4, que són solucions tecnològics, aquest s'ha basat en l'anàlisi d'aquestes poblacions vulnerables i les característiques que havien de tenir els recursos tecnològics per poder millorar la hidratació. D'aquesta manera ens vam plantejar, pel paquet de treball 1, utilitzar aquests robots assistencials, pel paquet de treball 2, utilitzar gincames a través de tablets, i pel que fa al paquet de treball 3, utilitzar aquests dispositius AgDrop en format de braçalet. I ja per acabar, l'últim paquet de treball, que és difusió i transferència, es basa en un pla estratègic de difusió i comunicació, no només als ciutadans, sinó també al públic intern de la universitat.
a la ciutadania en general per difondre tant els resultats del projecte com l'estat i totes aquelles investigacions que en deriven. Per què? Doncs per impactar amb la societat, per augmentar el seu coneixement sobre quina és la importància de la hidratació i els efectes del canvi climàtic. Llavors, resultats esperats d'aquest projecte. Bé, doncs augmentar el coneixement sobre les necessitats hídriques, sobretot dels grups més vulnerables, sobre com prevenir la deshidratació i com millorar la ingesta hídrica, també avaluar l'ús d'aquestes eines tecnològiques per al monitoratge, el control i el foment de la hidratació, obrir la porta a noves investigacions en altres contextos que també incloguin o integrin la tecnologia i, finalment, crear guies i protocols de salut específics per als col·lectius més vulnerables. I fins aquí la meva presentació. Moltes gràcies per la vostra atenció.